La campanya Me l'estimo és Granollers. El parc de bombers. El parèntesi. El Club Natació Granollers. Les terrasses de la ciutat. El conseller Chakir El Homrani. Els veïns afectats pel fons immobiliari La Zora. La sala al Mercadona per part d'adolescents. Trenquem Armaris, la nova associació LGTBI de Granollers. I nosaltres, la gent, per aquest any amb la pandèmia. Aquests són els 10 nominats que opten per mèrit o descrèdit al Premi Home dels Nassos 2020 que organitza la Colla dels Blaus. El guanyador es donarà a conèixer el 30 de desembre a través de les xarxes socials, ja que la gala d'entrega, que per primer cop s'havia de fer a Llevant Teatre, guanyador de l'edició de 2017, s'ha suspès a causa de les restriccions per prevenir la Covid. En un principi havíem de celebrar la cerimònia o l'entrega de premis el 30 de desembre al Llevant Teatre, però per les noves restriccions que s'han posat aquesta setmana, doncs l'hem hagut d'anul·lar precisament avui, que ho hem comunicat fa unes hores. L'Home dels Nassos se seguirà fent, la gent podrà seguir votant, però el que no es pot fer és presencialment la cerimònia. Des del 2005, la Colla dels Blaus selecciona a través d'una comissió secreta dels Nassos els nominats al premi, però la decisió final depèn sempre dels ciutadans, que poden votar el seu candidat preferit en línia. Per votar, la gent simplement s'ha de dirigir a la web de Blaus, que allà hi ha un cartell de l'Home dels Nassos d'aquest any, amb un formulari on estan tots els nominats amb les seves descripcions, i a més de tot doncs, es tria el votant, no? Jo vull triar, tal, tries. I després, tots els participants que hagin votat entren en un sorteig d'un pack de lots de jocs de taula que estan patrocinats doncs, per Homo Ludicus aquest any. Així que endavant, voteu, ni que sigui per dir, quins nassos.